aconsellem que la gent demane cita prèvia, perquè d'aquesta manera ens assegurem que quan ho va no n'hi hagi cola i el puguin atendre quan antes i no tinga que esperar. La cita prèvia la podem anar o bé ací baix al SIAC o bé allí al propi departament d'empleo.